Collserola, el pulmó verd de Barcelona i les seves rodalies. Un massís que, format per materials que daten de l'era paleozoica, s'estén des del Besòs fins al Llobregat, amb un relleu suau i unes valls relativament amples. Però dins seu també ens amaga un dels elements més valorats per l'home: l'aigua. Avui ens proposem realitzar una insòlita visita per unes mines que, mitjans del segle passat, es construïren per aportar aigua als habitants de Sant Just Desvern i les seves rodalies. Caldrà, però, anar ben equipats, donada la dificultat que significa accedir-hi. Aquest és l'accés a la mina de Torreblanca, la qual té més de 2.000 metres de recorregut. A cada 30 metres, més o menys, hi ha un pou que el feien servir per treure la runa. Llavors, en teoria, feien dos pous i llavors feien 15 metres cap aquí i 15 metres cap aquí, no? I s'ajuntaven al mig de la galeria. Uh-huh. Que és difícil d'entendre com s'ho feien aquella gent, eh? Sí, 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 però... Per no arrossegar 30 metres la runa, doncs feien 15 metres i 15. Sobretot vigileu que aquesta formiga pica. La presència d'aigua ens recorda la finalitat d'aquestes galeries. Això és el cap de mina, o la deu d'aigua, i aquí veiem on brolla l'aigua, al nivell baix. Allà n'hi ha el pou de prova, o de buidatge. En principi és de prova, perquè quan buscaven l'aigua, els aurí anava buscant l'aigua amb la vara. Quan trobaven, diguéssim, on creien on hi havia aigua, aleshores el que feien era fer aquell pou, curtocircuitar, amb, diguéssim, el que és la galeria aquesta actual, trobar la deu, deixaven, replantejaven la mina, i quan havien acabat la mina i havia arribat al seu lloc, doncs el que feien era connectar ja, diguéssim, el broll d'aigua aquest amb, ja amb la galeria principal, que era la que portava a l'aigua fins al seu punt final. A causa de l'efecte dels anys, trobem nombroses formacions calcàries, com ara estalactites, i també la presència d'arrels que busquen l'aigua. Les dimensions de les galeries oscil·len al voltant dels 60 centímetres d'amplada per 160 d'alçada, tot i que en alguns punts es redueixen lleument, i en d'altres hi trobem fins a 50 centímetres d'aigua. Aquí continua la mina, el que passa que està... Està ben fermada, deu estar mig calcificada, a banda de que... Com es...
l'aigua que tenia l'anaven venent i en aquells anys s'utilitzava com a mitjà de calibratge la pluma. Una mesura de, que més o menys una pluma són dos metres cúbics diaris d'aigua. Llavors hi havia uns calibres i es feien aquests apartaments petitets amb el forat. I si volien dues plumes, doncs eren dos forats. Si volien tres forats. I pagaven un royalty. I era com la companyia d'aigües de Barcelona. Realment, Aigües de San Justo va ser l'embrió que va donar naixement a la companyia d'aigües de Barcelona, la Societat General d'Aigües de Barcelona. Fos com fos, aquella gent va saber trobar aigua allà on no n'hi havia, aprofitant al màxim un recurs que la natura els hi va proporcionar. Com aquestes dues, han existit un total de 24 mines, que gairebé durant 200 anys han dut l'aigua per sota dels carrers de Sant Just d'Esvern. Una aigua necessària, però que ara encara es desaprofita en bona part.